La mobilitat elèctrica és el futur, però com està ara en el present? Segons l'aplicació Mallin del govern, a Eivissa hi ha prop de 60 punts de recàrrega, dels quals 20 no funcionen. Dels 24 que situa a Vila, n'hi ha 8 interns d'espanyols. Aquí sempre està ple de cotxes, moltes vegades cotxes que es tiren tot el dia enxufats, que és normal perquè carrega molt a poc, és veritat. I després cotxes que no són elèctrics, que també estan en xuc, que estan aquí en el pàrquing. They're putting in the charging points, but then nothing is ever maintained. These have been broken for over 10 months. L'estat dels punts de recàrrega és deficient. Els connectors cauen sols i els usuaris han d'aferrar-los amb una corda, una goma o el que tinguin a mà. El Mercadona, te'n vas allí i en una hora tens el cotxe carregat. Però a tope, eh? I aquí tens que tenir-lo tot el dia. En Sergio ha deixat el seu cotxe carregant una estona, però... Lo pongo en carga media hora, pero nada, no se ha cargado. Por suerte es híbrido y puedo ir en gasolina. I encara més, hem pogut comprovar que els punts de recàrrega s'accionen en qualsevol targeta magnètica, no només amb la que facilita el Malip a través del Consell. Y hay, por ejemplo, usuarios como este señor, que no sé de quién es, tal vez sea un extranjero o alguien que alquiló un coche, que està enxufada hace dos dies. A Vila, l'Ajuntament ha aclarit que els punts de recàrrega no són només per als residents i que tothom qui tingui un cotxe elèctric els pot fer servir. A més, el consistori està desenvolupant un conveni per al manteniment d'aquests punts i també està buscant la fórmula per limitar el temps de càrrega i així facilitar la rotació de vehicles.